Aquest govern no vol una Barcelona dual, no vol una Barcelona que sigui desigual. I per això volem una política fiscal redistributiva, perquè és una de les eines que tenim a les nostres mans per revertir aquesta desigualtat. Congelem o baixem l'IBI a les classes mitjanes i a les classes populars, que són les que més estan patint, i en canvi fem que pagui més qui més té, que en el cas de Barcelona és una petita minoria.